Hola, em dic Guillem i avui us explicaré el conte dels calçotets de llop amb Kamishibai. A dalt del bosc viu el llop que fa més por, un cret que glaça, un esguard esferidor. A baix del bosc està ben clar, no t'hi has d'encantar quan el llop baixa per menjar. Prepareu el diari del bosc, dues víctimes més del llop. Alarmes d'antillop, trampes per a llops. Alarmes d'antillop. Oi, és el llop, els seus ullals descomunals, el seu esguard esferidor, el seu pelatge ferèstec. Buh! Quina por! No hi ha res que faci tanta por, oi? La brigada antillop, quina sort que siguin aquí. Són cars, però val la pena fer-los venir. La brigada antillop acaba d'arribar. Torneu tranquils, que us venim a vetllar. Que bell llop! Cangali a tot el cos, cangali a tot el cos. Clap, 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 clap. Ah! Ja veig el seu morro interminable i els seus horribles ullals deuen ser a sota. I just a darrere el seu esguard esferidor. Però, què és això? Què és això? És el llop. Au, va, no siguis ximplet. Però sobretot, què són aquests calçotets? Quina gràcia, ens has espantat. Amaga't, que ve el llop, però si el llop sóc jo. No! L'altre llop, el que fa por, el que té uns ullals descomunals, el que té un esguard esferidor, el que viu allà dalt. Però si allà dalt vic jo, la casa que veieu és la meva. Perdona, però tu no pots ser el llop que fa més por. No tens l'esguard esferidor, el pelatge no és ferèstec. I què fa els ullals? Gens malament. Us dic que sóc jo. Impossible! El llop, el veritable llop que em fa por des de que era petita, mai a la vida portaria uns calçotets com aquests. Ah, aquests calçotets m'han canviat la vida. Per què? Heu de saber que sempre he tingut fred al culet. Abans, quan m'asseia a la barra del penya-segat, la pedra em feia refredar i jo començava a udolar. Després, quan baixava al bosc, no em podia seure. Tot era fred i mullat i em transformava per culpa de la humitat. Una mirada terrible i tot el pèl eriçat. Des de contracor, des de que he portat aquests calçotets ja no he tingut fred al culet. El confort és primordial. Que cueta. D'on has tret aquests calçotets? Són un regal de qui? Meu, tenia fred al culet i jo li he fet uns calçotets. Fi de la història. Com que fi de la història? No pot acabar així, oi? Però que està prohibit regalar uns calçotets, que aquest bosc té una brigada anti-calçotets.
roig horrorós, et cruspeixes dels animals del bosc. Ahir mateix van desaparèixer 3 porquets. Què? De cap manera, jo compro tota la vianda al petit mercat que hi ha a l'altra banda. Fins i tot tinc una butxaca al darrere per poder-hi posar la cartera. En realitat són super calçotets. Però això és una catàstrofe! Ara qui em comprarà les tanques antillop i què passarà amb la meva conferència sobre el llop feroge? I qui em comprarà les trampes per a llops? El bosc només parla de tu. I ara de què carai parlarem nosaltres? I si la gent no té... I la brigada on té lloc, què passa? Si la gent no té por, no servim per res bo. Em sap greu, potser podríeu viure sense por. Adeu, m'he d'anar a comprar. Ei, és bastant divertit, oi? I ara que són fora? Això, la por, petit crim del llop, trampes per a llops, no, gràcies. El diari? No. Aneu perduts per la vida. Avellanes. Jo, ganissa d'avellanes. I doncs, si no ha estat el llop, què els ha passat als 3 porquets? Quin misteri! Si veieu alguna vegada un esquirol al bosc, potser és el del conte. Adeu!